Vale, com us deia, avui en aquesta sessió online anem a, veure el anem a continuar en el tema dels peixos, anem a veure quines són... Vaig a silenciar el telèfon per tal que no ens molestem, que està picant. Anem a veure, l'altre dia, si se'n recordeu, veguérem la classificació dels peixos i veguérem de quines diferents formes se podia classificar depenent d'alguns factors, no? Depenent de... la forma del peix, depenent del percentatge de greix, depenent de les característiques morfològiques, és a dir, la forma, i depenent també de la procedència i de la mètode de captura. És a dir, veurem diferents tipus de classificació que crec que és una de les parts pesades d'aquesta unitat didàctica. Però ara anem a veure una de les parts boniques de la unitat didàctica, que és la identificació. Per tal d'identificar... Els peixos, primer que res, tenim que conèixer la seva morfologia, no? Tenim que saber l'anatomia del peix per tal de poder identificar-los. Vale? Com us deia, bueno, ja sabeu que existeixen dos grans grups de peixos, que són els peixos cartilaginosos i els peixos òsseos. Val? Per què vos dic això? Anem a estudiar la morfologia, com veieu en aquesta imatge, dels peixos òsseos. Aquesta és una imatge de les parts d'un peix ósseo, és a dir, de peixos que tenen parts espinoses o òssees, com són la majoria de peixos en realitat. Després, els peixos cartilaginosos, que també són peixos marins, sempre els cartilaginosos són peixos, pues, diguem, més peixos més prehistòrics que n'hi ha, com pugui ser un tiburó... No? Bueno, un tiburó, tenim la mussola, tenim el cazón, tot això són peixos cartilaginosos. Tenim les ratlles, que les conegueu, que són aquestes ratlles, les mantes. No? Això són peixos primitius que tenen una morfologia prou diferent a la resta de peixos. Per tant, anem a estudiar els peixos que són la majoria, que són els peixos ósseos, perquè tampoc vull assajar-vos en informació... de biològica, i entonces anem a estudiar estos, val? És molt important conèixer l'espai i diré, i jo quina necessitat tinc si no soc biòleg, ni soc veterinari, ni soc tal, de tindre que conèixer l'espai. Pues ho explico enseguida. És important conèixer les parts o la morfologia o les diferents parts externes i internes d'un peix precisament perquè ens van a permetre identificar les diferents espècies. Ja sabeu que n'hi ha moltes espècies i algunes d'elles, com veurem a continuació, s'assemblen prou. I clar, quan ja les has tocat moltes voltes, les has cuinat, les has menjat, pues les identifiques fàcilment, no? Qui no coneix una dora? Qui no sap identificar un rap o diferenciar un lluç d'un abaeixo? Així jo crec que la majoria. Però després hi ha altres peixos que no coneguem tant i que per tal de ser experts en el tema, com teniu que ser-ho, perquè esteu estudiant direcció de cuina, perquè aneu a ser cuiners i aneu a dirigir cuines i aneu a ser tots, estic segura, grans professionals, anem a ser expertos en el tema i anem a saber, quan anem a un mercat, a saber identificar els peixos. Això ens va ajudar molt al llarg dels anys, quan aneu a un mercat, el peix que no conegueu, o bé llegiu l'etiquetat, o moltes voltes si no està, li demaneu al pescatero o a la pescatera que, per favor, que us indiqui de quin peix es tracta, no? I moltes vegades també què passa? Que en determinats territoris el nom d'un peix és diferent a un altre, no? Igual que en valencià tenen diferents nomenclatures que en castellà. Aleshores, això també és interessant anar coneguent de diferents llocs i diferents procedències. Bé, anem a veure, com vos deia, la morfologia dels peixos. Així teniu... una imatge en la qual anem a dividir el peix òsseo, un tipus de peix òsseo, que en aquest cas és un peix fusiforme, però al final més o menys les parts són les mateixes per un fusiforme, per un peix cilíndric o anguliforme, o inclús per un peix d'altres formes com un rape. Tots tenen tres parts, el cap, l'aleta, el cap, que el teniu així, veieu el ratolí, el tronc i la cua. La cua o la regió caudal. Bé, anem a veure primer en la primera part, la part davantera del peix, l'animal, la peça, que és el cap, que és el que ens trobem, no? Externament, primer que res. Externament ens trobem, així en primer lloc ens trobem l'apertura branquial. Què significa? Ja ens diu, què ens diu la paraula? Que si obrim aquesta aleta, anem a trobar
les brànquies, no? Les brànquies o agalles, amb dues terminologies són correctes. Ah, després tenim l'opérculo. Què és l'opérculo? Que moltes voltes ens va aixir en una indicació. Cortar por a partir de l'opérculo, en una receta, per exemple, o en una sèrie de directrius. Espera, eh? I silencieu-se tots el... Silencieu-se, a veure. És que estic intentant silenciar algú que està per ahí sonant-li... África, silenciate el audio, porfa. Muy bien, gracias. Continuem. El opérculo, com us dia, vos van a indicar moltes vegades, o jo, o un professor, o qualsevol llibre, quan teniu que fer un desespinat, no? O aneu a llevar-li un llom, per exemple, a este llobarro que tenim ací, vos diran, cortar por el opérculo, marcar por el opérculo, és a dir, per ací. Què significa això? Que alçarem l'aleta esta pectoral i per baix de l'aleta pectoral i per dalt de l'opérculo tallarem, no? Això ja ho sabeu fer, perquè ho desespinat tots, però probablement vos diguen per l'opérculo i digueu, ai, això no sé el que és. I en canvi sí que ho sabeu perquè ho feu moltes vegades, va? Entonces, teniu que conèixer la terminologia. Després tenim la boca. Què passa en la boca? Que mos va indicar determinades espècies, després a continuació veureu, com per la forma de la boca podem diferenciar, per exemple, una sardina d'un boqueró, que algunes persones pues, no saben identificar-lo o diferenciar-lo. Val? Després tenim els ulls, tenim els orificis nasals i per altra, els ulls també ens indiquen a vegades informació, perquè n'hi ha alguns peixos, com veureu després en les següents diapositives, que tenen els ulls molt grans, no? I això és un indicatiu de que aquest peix és aquesta espècie. Després tenim, ja passem a l'altra part de lo que és la peça, havíem dit que tenia tres parts, el cap, el tronc i la cua. Pues el tronc, que seria la part central, mostrem diferents aletes, sobretot, que són l'aleta pectoral, que és doble, té una a cada banda, i l'aleta pèlvica, que també té dos, però les dues estan, en aquest cas, quasi juntes en la part de baix, sí o no? Després tenen l'aleta dorsal, que sols n'hi té una, però aquesta aleta dorsal, en algunes espècies, així vos he ficat dues imatges precisament perquè ho vegueu, no? Aquesta aleta dorsal en algunes espècies pues, té una aleta dorsal espinosa i després té una aleta dorsal que a continuació que és cartilaginosa. Aleshores, això ens indica que això és un llobarro. I aquesta d'ací, que sols té una aleta dorsal espinosa i a continuació no té ninguna i després té així una aleta dorsal adiposa, això és un salmó, per exemple, o una truita, en realitat és una truita. Tots els salmoniformes, com a continuació podreu veure, tenen aquesta aleta dorsal adiposa, que és una, si se'n recordeu en els salmons o en una truita, tenim, hi ha una aleta que és carn, només no té gens d'espina ni cartílago, s'anomena aleta adiposa, ¿vale? Que ho sapiau, és interessant que ho sapiau. I això serien les diferents aletes de la part central, no? Després també tenim l'aleta anal, que s'anomena precisament aixina perquè està al costat de l'orifici anal, ¿vale? L'orifici anal és el mateix que utilitzen tant per a pixar com per a cagar. Després, i ja sabeu que a partir de l'orifici anal és interessant que conegueu on està, perquè a partir de l'orifici anal és a partir d'on tallem per tal de viscerar, no? Això també ho sabeu. Aleshores, és un altre indicatiu a l'hora de seguir unes instruccions. Després, per altra banda, tenim la part de la cua. Anem a veure el tercer part. La part de la cua, si algú vol que vagi amb aquest espaiet o que pare, que m'ho diga, si esteu prenent nota. La part de la cua és, diguem, en la que ells se meneixen, no? O dirigeixen el seu rumbo cap a un lloc o altre. En canvi, les altres aletes els permeten mantindre's en un lloc parats, no? Aquesta, la caudal, és la que els dona, diguem, velocitat per avançar.
Aleshores, també la cua també la meneja, no? Com ja sabeu, el pedúnculo caudal s'anomena, és aquesta part de carn estreta que n'hi ha ací, que sabeu que n'hi ha carn i que es menja, no? Que té aquesta carn altres característiques diferents a la carn del centre o del ventre, veritat, en tots els peixos. Aquesta part d'ací, el pedúnculo caudal, pues, és de carn, té espina i té també, evidentment, la pell. I a continuació, en la cua, ens trobem en l'aleta caudal. Això, l'aleta caudal, és una de les que més ens ajuda a identificar espècies. ¿Vale? A continuació veureu també com aquesta aleta caudal canvia de forma depenent de la família del peix. Continuem. Mireu, en aquesta imatge ja anem a veure la morfologia per dins. Anem a destripar aquest peix i anem a veure per dins. Per què anem a veure per dins? Perquè és que resulta que els peixos en el seu interior tenen algunes peces, peces intestinals o de les vísceres que també se mengen. Precisament l'altre dia quan vos vaig fer el vídeo del rèmol parlava de la casqueria del mar, no? Que per exemple vos vaig extraure allí les hueves, però dins d'un peix podem trobar moltes altres peces de casqueria que s'utilitzen o bé de manera directa o de manera indirecta en moltes elaboracions, no? Per exemple, mireu, ací teniu l'estómac que s'utilitza en algunes elaboracions com guisos, per exemple, el bacalao, el del rodaballo i el de l'atur s'utilitzen en moltes ocasions per a guisos, arrossos i sopes. Després tenim, bueno, les tripes, l'estómago i també el que és l'intestino i el cor. Del baetxo s'utilitza també per a vegades per a fer guisos. Després, per altra banda, tenim el fetge. A veure on està, que el vega. Vale? Aquesta imatge no és. Vale, si tenim... El primer és. Dime. Hígado, así, ¿vale? Es que está ahí pegada a la vesícula biliar el nom y no me pensaba que no estaba. Así teniu el fetge, que si vos he ficat aquesta imatge que es veu en real, ¿no? Això seria el fetge d'una trutxa. Pues el fetge també s'utilitza en moltes elaboracions, per exemple, i a l'altre dia quan veguem el tema dels olis, dels greixos, ja parlarem de que el fetge de... precisament de l'abaetxo, se'n recordeu? S'utilitzava per a fer oli, l'aceite de bacalao, sí o no? I després també el fetge saltejaet, un fetge, per exemple, de rape, que per a mi és el millor, o d'un rodaballo, quan aneu a la pescateria, si tenen intenció de retirar-lo, que vos el deixen i se'l mengeu, perquè a la planxa ja està boníssim, brasa, planxa, saltejat, podeu fer inclús, jo agaste el fetge del rape per a fer figateix de mar, no? Amb sèpia, calamar i el fetge del rape, substituïm la carn de cerdo i el fetge del cerdo per fetge del rap, no? Altre de les peces internes d'un peix que s'utilitza també és la vejiga natatòria, val? O la vejiga gaseosa. Així, la vegueu, és com un globus que s'unfla, s'ompli d'oxigen i és el que permet a l'animal, al peix, mantindre's a flote, és a dir, que floten. Així la tenim en aquesta imatge també, a veure, vejiga natatòria, ahí. I precisament, direu, això es menja? Sí, la vejiga natatòria resulta que té tant de col·làgeno que s'utilitza per a fer les coles de peix, que tot s'ha utilitzat, no? I aquestes fulles de gelatina que utilitzen tantíssimes voltes en pastisseria i en cuina també, són extretes. Sobretot antes se feien de la vejiga natatòria, encara se fan, però ara està substituint-se molt per el col·làgeno i parts de porc i vedella. Però la vejiga natatòria s'ha utilitzat des de molts anys per a fer tal. I també s'utilitza per a fer callos, per exemple, els callos a baetxo, els callos de tollina, no? Després tenim també les hueves. Fijeu-se, així tenim, torna enrere, bueno, en este també estava, una cosa que es diu gònada. Vegeu això així? Doncs mireu, la gònada són realment la part sexual de l'animal. És l'única manera de saber si un peix és femella o mascle.
Com se sap? Però resulta que la gònada en les femelles són els ovaris i està ple d'ouets. I en els mascles són els testicles, val? I no té ouets. I això seria, a veure, és així, la gònada. Així, val? En el cas que fos femella aquesta truita, pues la trauríem i se notaria que són ueves. En el cas de que siga un mascle, és una superfície llisa. Val? Curiosament, per a que ho sapiau, no? Més cosetes que s'utilitzen en l'interior i que són de casqueria. A veure, bueno, l'espina també es podria dir-se que és casqueria. Per exemple, s'utilitza l'espina de les sardines i dels peixos xiconinos i dels boquerons quan se fritxen, i aquest cruixentet que es menja tot, val? Podríem dir que aquestes sardines, que aquestes espines també són comestibles i que, a més, aporten un sabor amar i un cruixent intens molt agradable, no? Què més tenim? Per cert, no està dins, està fora, però també es casqueria la pell. Sí o no? Vosaltres heu utilitzat la pell per a fer cruixents. De fet, se comercialitzen els cruixents, unes cortezas de bacalao i de salmó també. Aquests dos peixos, el bacalao i el salmó, podríem dir que són els que més gasta la pell. Se comercialitzen fregides com si foren cones de cerro, sí o no? Això ja ho sabeu. I, bueno, més o menys n'hi ha altres intestinos que també se gasten, depenent de peixos, no? Però la casqueria és molt interessant i és un sabor molt intens, no? De fet, mireu si és intens l'intestí de l'animal, que l'origen de la casqueria marina podríem dir que està en el garum. El garum ja sabeu que és un condiment molt antic que s'elaborava a partir de les vísceres de les sardines, val? Que se fermentava, és a dir, ho fermentaven, ho podrien de manera que això feia una olor forta, però resultava que el líquid resultant pues, era un potenciador de sabor. No? Avui en dia encara se fan garums, se fan més suaus, per exemple, tenim la colatura d'anxova que se comercialitza en moltes marques. Ricard Camarena justament ha tret una marca de colatura d'anxova que es diu l'Ether. Per si voleu provar-ho, que compreu una botellita de l'Ether o de qualsevol altra marca. El que vinc a dir és que antigament se feia amb els intestinos de les sardines, que es veu que s'ha gastat des de molts anys enrere el que són els intestinos. I ara anem a veure... Vaig a veure aigua. I ara anem a veure... les diferents aletes, que, és a dir, el que vos... Dime, Vero. De lo que estabas diciendo de la casquería, el corazón, que al final parece que es un órgano que no se utiliza mucho, en pescados muy, muy grandes también es una pieza muy, muy delicada y muy... Efectivamente, correcto. Tal y como he dicho, el corazón y las tripas se utilizan sobre todo en bacalao, en el rodaballo y en el atún. Muy bien. Sí. ¿Tú lo has utilizado? ¿Alguna receta por ahí que nos puedas aportar? Yo es que a veces hago sobre todo con las corvinas o con pescados que vienen, que son un poquito más grandes, a veces sí que hago el despiece del pescado y usando todas las partes que puedo. Uh-huh. Es las aletas con la misma aleta rebozadas que se hacen en fritura para que puedas morder todo lo que es la espina de la aleta y comerte la crujiente, que está muy rica. Utilizo las huevas, utilizo el hígado, utilizo el corazón, utilizo toda la zona de la carrillera también. Todo muy bien. Y lo hago en diferentes elaboraciones, pues las huevas las hacemos cocidas con un poquito de limón, el hígado a la plancha con chivilla y garbanzos y jugo de ternera, con la tripa del bacalao sí que hacemos callos de bacalao, con las aletas las vendemos fritas directamente, con un poquito de mayonesa de kimchi. O sea que yo que trabajo el pescado todas las semanas sí que intento sacar el máximo partido a todas sus partes. Entonces, si te encuentras con un hígado en perfecto estado y maravilloso, pues lo aprovecho y lo vendo muy fuerte de carta a la plancha. Está lo muy aprovechas rico. A tope, aunque sea como tienes muy poca pieza para comértelo.
Claro, y los bonitos, el corazón del bonito es una pieza espectacular. Y una textura súper tersa, que no dura, y súper sabrosa. A mí es una parte que me gusta mucho. Y ya. Muchas gracias, Vero, me encanta. A mí también me gusta mucho utilizar todas las partes, como decía Vero, cuando desespinéis un pescado vosotros, pues no desechéis todo, ¿no? Pero eso, claro, hace falta conocimiento de las piezas para poder saber lo que desechar y lo que no, evidentemente. Y por eso estamos ahora con esto. También es deberes que tenemos parts del peix que no nomenat antes, com puga ser la galta, ¿no? La carrilla, que en alguns peixos no existís, però en altres peixos, en esta part d'ací, sí que té un poquet de carn. Aquesta carn és super, super sucosa. Si veieu que un peix té molta carn allà, bueno, per exemple, el rape té una carrilla gran, que pareix una carrilla de cerdo, ¿vale? Però en un altre peix xiconino, ni a vegades, en un llobarro, per exemple, te trobes ací una part de la carn que és super melosa i que realment s'ha d'aprofitar. I moltes voltes, nosaltres mateixos, consumint un peix, mengem el llom, però no furguem. Jo sempre furgue el cap, de fet és el que més m'agrada, no? De menjar-me. Per darrere de l'opercle, obrim i ahí trobeu carn. Carn blanca, o depèn del tipus de peix, de la mateixa manera que el resto de la carn del cos. Que podríem dir que no seria casqueria, podríem dir que continua sent carn també, no? I bueno, jo crec que en este tema tema casqueria, busqueu-seu, averigüeu, és molt interessant, ¿vale? Perquè moltes voltes està en desús, i podem fer platazos en algunes parts dels peixos. Continuem com vos dia, les diferents aletes ens van a indicar, ens van a facilitar la identificació. És a dir, fixeu-se com ací, per exemple, ja vos dia abans, que n'hi ha algunes que tenen les dues aletes, però les tenen juntes pràcticament, no? Altres tenen, com hem vist antes en el llobarro, doncs les tenen amb una separació ínfima, ¿vale? És a dir, altres són contínues, però sí que tenen una diferenciació. Altres estan més separades, que tenen, com hem vist antes en la truja, un espai més ampli. I altres, ací, esta és molt interessant, esta d'ací, l'aleta està seguida de les pínules, són unes xicotetes aletes que van seguidetes, i això ho trobarem en tots els túnidos. Per tant, anem a poder identificar un peix de la família dels túnidos si té aquestes pínules. Al igual que el podrem identificar si té l'aleta d'aquestes característiques, un túnido. Al igual que, per exemple, un salmoniforme de la família del salmó, truixa, etc., tindrà sempre una aleta redondejada. Vale? Són maneres d'identificar els peixos, com aneu a veure-ho a continuació. No se maregeu en això, que aneu a dir, ostres, això m'ho tinc que saber, quan pregunteu sempre, això m'ho tinc que saber. No, estic donant-vos aquesta informació perquè vegeu que, coneguent les diferents formes de les aletes, al llarg dels anys aneu a poder identificar un peix d'un altre. Vale? I dit això, comencem amb, per exemple, i això és l'exemple més clar, perquè túnidos n'hi ha molts. Després us passaré també per l'Edmodo un arxiu que he preparat amb tots els túnidos que jo conec i que he trobat i les diferències i com identificar-los. Quina és la diferència entre, per exemple, un atún rojo d'un bonito del norte, d'una bacoreta, etc. ¿Vale? Perquè són tots de la mateixa família i moltes vegades no sabem identificar-los. Ja sabeu que l'atún roig és el peix pel rei del mar, no? Podríem dir, és el més gran i que són des de la família dels túnidos, no? Igual que la tollina i el bonito. El bonito del norte, com diferenciaríem un bonito del norte d'una tollina? Evidentment, ja de primeres, la tollina és molt més gran, no? Això ja vos ho adelante jo, però mireu, ací tenim una aleta curta, vegueu? En la tollina. I en canvi, en el bonito, l'aleta pectoral és llarga. Ostres, resulta que les aletes mos estan dient algo. Altra de les coses que mos fan identificar o diferenciar un bonito d'un atún és, per exemple, l'ull. Si fixeu que un bonito té l'ull supergran, i en canvi té la tollina no. Val? Com vegeu, les parts del cos us van a donar molta informació. Després, les pínules que vos deia, que tots els túnidos la tenen, tots els túnidos la tenen,
Mos van a indicar també, per exemple, les pinules de la tollina tenen tonalitats, en canvi el bonito no. I alguna altra característica que pugui identificar-los, bueno, tots els túnidos, com ja us he dit antes, tenen l'aleta caudal d'aquesta forma de V, no? Diríem. Com si fos la part posterior d'una fletxa. Val? Aquestes serien les dues diferències principals. Però tot això perquè vegeu que és important conèixer el tema aletes, el tema ulls, el tema tal. Vale? Ja estudiarem en l'última part d'aquest tema totes les parts d'una tollina, que és per a mi un dels punts també més interessants d'aquest tema, que és el ronqueig, no? El despiece, o el que fem despiece de porc, de vedella i d'altres animals com els ovins, pues, també fem despiece de la tollina i de fet s'utilitza tot les parts, hasta la pell, hasta tot. Així sí que tenen carrillades molt suplentes, etc. Digues, Pilar. Volia comentar-vos sobre aquesta setmana en el Instagram. Esta setmana han estat allà en la zona de Cádiz, en la bahia de Cádiz, fent lo de l'Almadrava, pescant en lo de l'Almadrava. I té vídeos molt xulos despiesant un atún que van trobar de 450 quilos. Era informació per si vos interessa, voreu, perquè està guai de voreu. És espectacular, voreu, la veritat. Pues sí que vaig a buscar-ho. Jo tinc diversos vídeos de ronquets. El buscaré, sé que tu dius per si és millor dels que jo tinc, no? Però jo tinc diversos vídeos... No és un vídeo, ho té ell en el seu Instagram, està en algun destacat o algo de l'Instagram. És informació que va posar en Janell l'altre dia, va ser això la setmana passada o esta setmana, per ahir. Sí, sí, que sí. Algo trobarà, segur. Ho buscaré i així vos ho fique també en aquestes presentacions que faig i ho podeu visualitzar. ¿Vale? I parlarem del ronqueig, ja com vos dic, quan sapiam identificar tots els peixos, parlarem del desespinat, que alguns desespinats ja els heu fet, no? Heu fet del peix blau, heu fet un desespinat també d'un peix fusiforme i veurem, no puc fer un ronqueig així en casa i fer-vos un vídeo d'una tollina perquè no me cabria en la taula probablement, però podem veure un vídeo. Sí, Pilar, moltes gràcies perquè realment el del ronqueig i el de la tollina és una passada. Veureu, jo vaig tenir la sort, us passaré el vídeo també, des de veureu en Japó, que vaig anar allà a la piscifactoria de les tollines, al mercat de Tsuhiki de les tollines, a les 4 de la matinada, veure com feien la subhasta, i allí després vaig poder veure un ronqueig per part d'uns experts, i això era una passada. Superpropet, ho vaig gravar en el meu telèfon, i realment interessant, si alguna volta teniu ocasió de veure-ho, no? Continuem amb diferents altres peixos túnidos, si se fixeu, podríem dir que això són túnidos també, sí o no? Què digueu? Què és el que, per exemple, Alicia ens va dir que aquests peixos que tenim així són també túnidos? La cua i les pínules. Molt bé, efectivament. Un segon, eh? Vas tu, Carlos? Vale, disculpeu que m'han tocat el timbre. Molt bé, Alicia, les pínules i l'aleta caudal, havies dit, no? Sí. Val, ja sabem que això són túnidos també. A diferència dels anteriors, així tenim el bonito del norte i la tollina. Estos dos són molt més grans de tamany. Val? En canvi, d'estos dos que anem a veure a continuació, estos dos són grans de tamany, però el més gran és la tollina. Després tenim el bonito del norte, que és més menut, però que també és gran. I després tenim així el bonito. Bonito, sarda, sarda. Fixeu-vos en això, val? No és el mateix. El bonito del norte, que és tunus a la unga, i la tollina, que és tunus tingus. I això són noms que ens van a dir que són tollines grans. En canvi, quan este que és sarda, sarda, és un bonito ja més menut, normalment, de... Si creus que té, pot arribar a medir 65 centímetres, que tampoc són xicotets, però a diferència d'este, que pot arribar a medir 2 metres, o este, que pot arribar a 80 centímetres, doncs
Pues és més xicotet, val? Este és el bonito. Com diferenciem el bonito? Fixeu-vos en l'aleta pectoral. L'aleta pectoral és curta, a diferència d'altres que és llarga, com este o com este. Val? Altres cosetes que ens donen informació de que és un bonito sarda-sarda són aquestes ratlles, aquestes listades que tenen així. Val? I després tenim el patut, que té l'aleta pectoral més llarga. I després tenim, a veure, la té més llarga, però fixeu-se que està, vale, com diferenciem un bonito enuto d'un patudo? Perquè els dos tenen, direu, ostres, ahí mos liarem, perquè els dos tenen l'aleta pectoral llarga, però este, l'aleta pectoral, arriba fins a l'aleta anal. Fixeu-se així, vale? Perquè pugui... I en canvi, el patudo no arriba fins a l'aleta anal, vale? Es que queda més a mig del cos. I este és el que s'anomena atún claro. Quan el veureu en els pots de conserva, està l'atún claro, doncs és este. Val? Que evidentment pues és de menor qualitat que l'atún rojo. Vale? I el bonito del nord. Estos dos primers dirien que serien els més valorats gastronòmicament, que no n'hi ha que menospreciar la resta, però el preu després està reflectint, no? És el atún claro sempre és més econòmic i és pues, un altre túnido. ¿Vale? Túnus obesus, se diu. Evidentment, mos va dir alguna cosa d'obesus, no? També. Què és? Pues que està més gordo, té la forma més redona, és menys esbelto que els anteriors, sí o no? Això també és una altra coseta d'apuntar-se que tenir que tenir en compte que l'atún claro és més gordo i que té l'aleta llarga i que és més econòmic. I que l'atún rojo és més esbelto, pot arribar a ser molt més gran i pues, té pues, més valor gastronòmic. ¿Vale? Podríem dir que aquestes són les diferències. Nosaltres tenim el bonito del norte, que ja l'heu vist, i el bonito, sarda-sarda. ¿Okay? N'hi ha més túnidos, com vos dic, pues, he fet un arxiu de PDF on estan molt breument les fotos i una xicoteta descripció baix que diu... com diferenciar-lo. Després us ho passem. Després tenim així un altre peix que ens confundeix a vegades, que és el bacalao i el abadejo. Després tenim també un altre peix que també ens impossibilita la identificació, és l'eglefino. Apunteu-se-lo. El cantelbaecho, bacalao, el abadejo, que no és el mateix peix, no se confundiu. I l'eglefino són peixos que s'assemblen prou. Si se fixeu, a veure, jo els identifico en seguida perquè a mi la pell del baetxo me diu molt i esta no la té, però pas que no deixa a vegades, què passa? Que us poden pegar el palo, us poden timar. Perquè té massa... A vegades inclús hi ha empreses que fan fraudes en este tema perquè, clar, el abadejo o l'eglefino inclús és més barat. I gastronòmicament parlant no està valorat. I mos el venen com a baetxo. Però si el comprem sencer o amb la pell tenim que saber identificar-ho. Com? Bueno, doncs pues mireu, així una de les coses que mos indica així és que en la línia lateral del baetxo, com vegeu, està molt marcada i té així com una inflexió, no és recta. ¿Vale? Arriba un punt que abaixa. ¿Vale? Altra coseta... que ens dona a entendre que és un abaetxo, són les tres aletes dorsals. Fixeu-vos que abans hem dit que n'hi ha alguns que tenen dos, aquest té tres aletes dorsals. Ostres, doncs ja sabem que aquest peix és de la família de l'abaetxo. Però el que més ens va donar la informació clara de que és un abaetxo és el color verdós que té la pell. Entre un verdós groc i gris té l'abaetxo. En canvi, el glefino o l'abadejo són grisos. Són les tonalitats més aparegudes a un lluç. ¿Vale? Després, una altra cosa que també ens dona informació bona és el barbilló, aquesta barba que té així, que en realitat és un tros de carn molleta. ¿Vale? Pues aquesta barba que té el abaetxo també ens identifica que és un abaetxo. ¿Ok? Important també. Hi ha algunes de les... Ja sabeu que l'abaetxo pues, és un dels peixos que més s'utilitza per a conserves, per a deshidratar
ja vos he comentat antes que se gasta el fetge, i conegueu que ja ho hem fet en la pràctica, les pies de la baetxa, tota la part del ventre, la cua, el centro, tot això ja ho teniu informació. Anem a veure un altre peix que també mos crea problemes a l'hora d'identificar-lo, que és el besugo. Besugo, que en molts pobles de Brasil la zona li diuen besugo a la tollina. Què me digueu? Això és un besugo. Què me digueu que el que va a dir que este peix en conserva, que és la tollina, era el mateix que este peix que no té res a veure? Jo no sé qui va ser l'il·luminat o la il·luminada que en el seu dia li va dir besugo a la tollina de Brasil. Aquí més vos passa en els vostres pobles. Ja sé que hi ha pobles que no, però jo sàpia, molts de vosaltres jo heu dit besugo alguna volta a la tollina, veritat que sí? Ja m'ho contareu. Bueno, una manera d'identificar un besugo, de saber que és un besugo, és aquesta taqueta que té així. Una taqueta negra que té així. El besugo és té tonalitats rosades, molt boniques, en el suix, en les aletes totes, val? Com veieu, té tonalitats rosades. La part de la pell i les escames és gris amb també reflex rosat. Val? I ens podem confundir amb l'aliot o ens podem confundir amb una breca. Realment són peixos diferents i una de les formes d'identificar-los és que el besugo té l'ull més gran. Val? I sobretot la taqueta aquesta ens va saber dir que aquests dos no són besugo i este sí. Val? A part de pues, algunes altres diferències com les aletes, el color, sobretot en aquest cas. Després tenim així dos que a algunes persones els costa diferenciar, com és un boqueró i una sardina. Una pregunta, vaig a fer-li la pregunta a quin tengo por ahí. Gabriel, te vaig a fer una pregunta, estàs atento? La pregunta sí. És la següent. Un boqueró i un anxó és el mateix? Que jo tenia entès, sí. Ajá. De fet, els llibres de cuina de grau mitjà especificava clarament que sí. Vale. Víctor. Apoyes a Héctor. Apoyes a Gabriel o no? Víctor. Ah, pensava que era Héctor. No, ja, però és que Héctor està ahí que no s'ha bloquejat. Vale, vale. No, jo dic que cada peix és diferent. No té res a veure. Tu dius que són diferents, un boquerón anchoa, vale. Al contrari que Gabriel. Pues anem a desempatar, Héctor, va. És que està Héctor com despenjat de la red. Ara sí. Ara, va. Pues jo diria que no. Diries que, perdona... No se li sent. Jo diria que no. Diries que no. Vale, bé, Gabriel, 2-1. Pues ara vaig a dir una cosa, ara vaig a tornar a empatar. Perquè jo vaig a dir, me'n vaig a l'equip de Gabriel. Val? Resulta que sí que són el mateix peix, val? El boqueró i l'anxoa. El que passa és que en diferents territoris s'anomena diferent i també, així, perquè la majoria d'Espanya, una anxoa és un boqueró en salaó. Simplement. És un procés, mira, Gabriel fa aixina, és un procés de conserva que se l'aplica i li canvia el nom. Però també és de veres que en el nord d'Espanya, en el País Basc, sobretot, al boqueró se l'anomena anchoa, però és el mateix peix, simplement que l'anomenen aixina. Encara que siga fresc, li diuen anchoa. Vale? Així en València s'anomena aladroc. I té altres noms. Crec que Pilar l'altre dia mos va dir com li diuen aladroc en el seu poble. No recordo exactament quin nom era. Vale. Ha quedat clar això? Són el mateix peix, el boqueró i l'anxoa, però després sí que és cert que en algunes ocasions el confundixen algunes persones en la sardina. Jo crec que vosaltres, la majoria, sabeu identificar-ho, però mireu, us vaig a donar una pista. Què passa per ahí? Vos vaig a donar una pista
Per a que sapigueu diferenciar un boqueró d'una sardina. El boqueró té aquesta mandíbula que vegeu, val? Mireu, sobretot se veu així. La mandíbula, la part de dalt de la mandíbula sobreïs de la part de baix, ok? En canvi, la sardina, no. Ja està. A part de que a simple vista la sabem diferenciar per el color també, no? Perquè té, pues, pues, la sardina té tonalitats verdoses i el boqueró no, és totalment blau i gris. Però bueno, si alguna volta teniu algun dubte, perquè el color no s'aprecia, lo de la boca és un indicador, ok? Després tenim la caballa. O, estos són dos peixos que també podeu confundir. Els he posat també en lo dels túnids, ¿vale? En l'arxiu ixe dels túnids. Però volia comentar-ho ara, no? La caballa, tots la conegueu, és un molt bonica, a mi la pell de la caballa me xifla, no té escames. De les escames no en parlat antes quan hem vist les parts del peix, però us ho dic ja, no? La majoria tenen escames, però n'hi ha algunes que no. Per exemple, són estos. Els túnids no tenen escames. En el cas de la, en estos cas, en el cas de la caballa, per exemple, o del verdel. Estornino o verdel, com vull dir-li. Jo sempre l'he anomenat verdel, però ho trobareu també com a estornino o caballa del sud. Quina diferència n'hi ha? Pues la pell, que en ambos casos no té escames, però esta té així, estos dibuixos, aquestes línies transversals, i en canvi d'esta no ho té. Entonces, a nivell diferenciar-ho, jo crec que és la manera més fàcil d'identificar-ho. ¿Vale? I este té les ratlles, diguem, en el ventre. Té motejadet el ventre quan la caballa és llisa en la part del ventre, simplement. ¿Vale? Verdel i caballa. O estornino. Estornino, verdel. ¿Vale? Dos que se diferencien. Després tenim un jurel. El jurel ja se'n va, ja no... No se sembla pràcticament a ningú peix que podria dir, jo crec que és fàcil d'identificar, el que passa és que no és un peix que potser tots gasteu de manera molt comú, llavors vos l'he ficat perquè vegau. Vale? És un peix que l'anem a identificar perquè té els ulls grans i sobretot una cosa que a mi me diu que és un jurel en seguida és aquesta línia d'ací, que té ací, que té, pues, quan la toques està... punxosa, aquesta línia. ¿Vale? Això és un indicador també. I bueno, pues la taqueta està negra, però bueno, això ja són cosetes que quan el toques diverses voltes i el tens el treball i tal, l'aneu a saber identificar el jurel. La dorada la conegueu tots. I quina és la manera d'identificar-la? Polín, pues en una ratlla d'orà que té així. Després, a simple vista, per la forma que té, etcètera, la identifiquem, però n'hi ha molts peixos que tenen una forma similar. Aleshores, esta seria l'indicador principal, aquesta franja d'orà que tenen elles entre ull i ull, precisament, vale? Entre altres coses. Després tenim el cabratxo i la gallineta, també se confundiu moltes voltes en aquests dos animals. No són el mateix animal, són... de la mateixa espècie, són d'espècie corpiforme, val? El cabratxo, la gallineta i alguns altres, la bruixa, el rubio, però no són el mateix animal. En el cas del cabratxo, l'aneu a identificar perquè és molt lleig. Té així en la superfície unes... unes punxes, que a més punxen molt, la pell és molt, molt rugosa, val? Color roig molt viu, però, vale? I bueno, s'identifica sobretot per el cap, no? Que té ahí els punxos. Aneu a espai perquè punxen molt totes aquestes espines d'ací que tenen, totes aquestes escames són espines que punxen molt, val? Quan aneu a desespinar, ve si un cabratxo, ve si una gallineta, això punxa molt i se podeu fer mal, eh? Mos ha passat a tots els que hem desespinat, val? I, però, com anem a identificar-ho si alguna vegada teniu dubte? Que en això a mi m'ha passat. Teniu així, li obriu la boca i si té la part blanca, l'interior blanc, és un cabratxo. I en canvi, si és negre, és una gallineta. Ok? I això seria, a mi va ser un descobriment quan m'ho digueren. Anem a passar a un altre, que és la lubina.
la lubina o roba, lo que s'anomena, este peix el confundiu moltes voltes en una corvina. Realment, si coneixes i has manipulat amb els peixos, saps les diferències, no? Però si, quan tingueu dubtes, sí que tenen característiques similars de morfologia. Són de la mateixa família i tenen, per exemple, sabors, podríem dir, similars i aplicacions culinàries molt similars. Però no és el mateix peix de ninguna de les maneres, no? Per tant, anem a identificar-lo de manera clara. Fixeu-se, un identificador és que la lubina o llobarro té aquesta taqueta així, vale? Aquesta taqueta oscura, i en el cas de la corvina també el podem identificar que se veu, sense obrir-li la boca ja se li veu així una tonalitat grogueta, però si l'obrim la boca pues, ho podreu detectar millor. Vale? Perfecte. Si algú té algun dubte que me pare, si no jo... Precaigo. Dime, Verónica. No te oímos. Pues llevo 2 minutos hablando sola. Ay, es que no te oímos. Perdón. Que en relación a lo que decía Pili de Ángel León, de los vídeos que sube, justo esta mañana he visto un vídeo de la pesca de arrastre en marisma para doradas, que te enseña la pieza de la dorada en el momento, es una pasada verla cómo evoluciona en la muerte, desde que la sacan hasta que la ponen en los baldes grandes con hielo. Es muy chulo ese vídeo también de esta mañana. Y te muestra perfectamente la línea que tiene la dorada justo en el entrecejo. O sea que ahí, si lo veis, está muy guay y se ve muy bien la pesca de arrastre, un poco más sostenible que lo que estamos acostumbrados a ver. Pero pásalo el vídeo, ¿dónde está, dices? En el Instagram de Ángel León. Ah, vale, también en el mismo que ha dicho Pilar. Pues mira, pues entraremos sí. Luego y lo sabemos hecho... todo. Es que es un tío para seguir en Instagram porque sube un montón de vídeos impresionantes. Tal cual, a mí yo soy fan total de Ángel León, me encanta. Y con este tema nos puede dar mucha información él. El tema pescados es un maestro, desde luego. Gracias, Verónica. Vale. Continuem. Corvina, ara vaig a veure si esteu seguint o no esteu seguint. Javier. Javier se riu. Javi, ¿cómo diferenciamos una lubina de una corvina? La lubina, es que son muy parecidas. Ya, pero no he explicado el punto clave para identificarlas. ¿Estabas con las aletas? No. Vaya, pues no. No estabas atento, ¿eh? María. No, con groc en la boca. Muy bien. Y la lubina tiene una taca negra sobre el oscuro. Muy bien. Muy bien, María, muy bien. Efectivamente, como diem, té así la boqueta per fora ya se ve grogueta, si la unimos en casa de un mes, y eso es la corvina. Y la lubina té así una taca negra. Hay maneras de identificarles, aunque también es de ver es que el color de la peix son prou también diferentes. Continuem en la merluza o pescadilla. Són dos peixos que també se poden confundir, la merluza, perdó, i la bacalaïlla. La merluza o pescadilla, ara una altra pregunta. A veure. A Victoria la pregunta, vaig a preguntar-li una altra, va. Anna Soler. Estàs... No te sentim. No te sentim. Què tens activat o el àudio o què? Bueno, si metes solucions, vaig a preguntar-li a Amparo. Amparo. Sí, sí, dime. La merluza i la pescadilla és el mateix peix? No, no.
¿Tú crees que no? Vale, anem a fer com antes, anem a fer una competició. A veure qui més tenim per ahir. Ay, Fernando, a ver tú qué dices. ¿Tú estás en Amparo o le haces la contraria? No, yo estoy en Amparo. No es el mateix peix. Vale. Y el... Anem tots a una. Dos, ¿no? Ya son dos puntos a favor de que no es el mateix peix. Donis. ¿Te sentim? Actívate la web. Ahora. No es el mateix peix. No es el mateix peix. Ostras, ya son tres. Daniel. Yo diría que sí. Vale, yo me sumo a tu equipo, ¿vale? Como hemos dicho antes, no es el mismo, sí que es el mismo pescado. De hecho, la pescadilla es la cría, bueno, el animal más joven de la merluza, ¿verdad, Daniel? Sí, sí. Vale, ya os sabeu todos, por favor, que son cuineras de dirección de cuina. Eso es una pregunta de FP básica. La pescadilla és el mateix peix que la merluza. El que passa és que quan és jove, el xiconigua s'anomena pescadilla, la merluza. I aquesta frase que diu la pescadilla que se muerde la cola, no? És perquè és molt comú enrotllar-la i ficar-li la cua enrotllada en la boca per a servir-ho. Però és el mateix peix, simplement que és més jove i està més tendreta, té un sabor pues, més suau, però el lluç i la pescadilla és el mateix peix. I després tenim, esta imatge que us ha passat així, la bacaladilla. Ostres, entonces què passa? I ara li pregunto a un altre. Entonces què passa, Elea? Elea, la bacaladilla és el mateix que passa a la merluza i la pescadilla, però en el bacalao? Pues no crec. No creus. I què creus que és la bacaladilla? Pues un otro tipo, creo. Muy bien. Y ahora, ¿qué piensa Salva? No es el mateix, pero son muy parecidos. ¿No es el mateix el qué? ¿El bacalao y la bacalailla? Sí, ¿no? Pues sí, no sé. Ahí, si la merluza, si la pescadilla es la cría de la merluza, la bacaladilla no es la cría del bacalao. Elea diu que no. Tu què dius, Alba? No ho sé. No ho saps. Pues jo t'ho vaig aclarir en seguida, perquè resulta que tenia raó, Elea. No és el mateix peix, sí que són de la mateixa família, la bacalaïlla i el bacalao, però no és el mateix peix, ¿vale? I moltes voltes confundim la bacalaïlla en la pescadilla. Ah, que els trobem en el súper prou fàcilment i són... Un dels peixos que més se gasten és a nivell domèstic per a fritures, a nivell professional també en fritures andaluses, no? Típics, no? La bacalaïlla i la pescadilla se gasten molt bé, no són el mateix peix, ni tampoc el bacalao i la bacalaïlla són el mateix peix, ¿vale? Així vos se fica també una manera d'identificar-les. Totes les merluses les aneu a poder identificar, el lluç o la merlusa, o inclús la pescadilla perquè és el mateix animal, perquè tenen un munt d'espines que arriben fins al final, veieu? No són una sí i una no, no. És una tira d'espines sencera des del centre del cos, des de l'orifici anal. Si veieu, l'aleta de baix ventral, perdó, anal, és llarga també i la dorsal també és llarga. I és la manera d'identificar un lluç, a part que és el color, etcètera, val? Gadiformes s'anomenen estos peixos precisament per aquesta cresta que tenen, no? I, bueno, així vos passaré este arxiu, doncs ho millor tranquil·lament. Bueno, molt interessant, no? Jo crec que donar-nos compte que hi ha alguns peixos tan comuns, que tots hem fet en casa, les nostres mares, les nostres iaies, les nostres familiars. A mi, per lo menos, tota la vida m'han fet pescadilla fregida, va sopar a ma mare, i bacalaïlla també. I jo sempre, doncs, bueno, pescadilla i bacalaïlla, doncs, lo mismo, va, queda lo mismo, no? Resulta que no és el mateix peix. Anem a veure un altre, el mero, ostres, el mero, un altre que ahí anem a flipar, perquè ja sabeu tots que en molts restaurants i en molts pobles se li ha dit mero a un plat d'emperador. Ostres, però per què? Però per què si l'emperador i el mero no tenen res a veure? Després, de fet, vos el vaig ensenyar l'emperador. I fixeu-vos bé en el mero ara, perquè després eixirà l'emperador i veureu que no té res a veure. Qui va ser l'il·luminat? El mateix que va dir que la tollina era besugo, no?
Pues el matís que va a decir que la tuina era besugo, allá va y diu que el mero es el emperador. Pues no, con Betxeu no té res a veure, i el mero sí que el podem confundir amb la xerna o, per exemple, el denton, o el denton, que molts heu provat en alguna ocasió, segur. Com els hi diferenciem? Bueno, el mero de primer és té una tonalitat de, com veieu, la pell té tonalitats ataronxades, no? Molt bonico. Val? I després el denton, que el diferenciem perquè té, com s'anomena així, bueno, xerna és un altre peix, però el de xerna i el denton, mero denton, són de la mateixa família i són molt similars. I com vegeu, tenen la mandíbula de baix més pronunciada. Per això s'anomena denton. Val? I després, altra forma d'identificar-los és els tonos ataronxats que té, val? En la pell, sobretot. Ah, té altres maneres, però d'aquesta manera aneu a saber. Dos peixos que teniu que conèixer i saber identificar, el mero i la xerna o denton. Val? Després tenim així dos peixos molt xulos també, que evidentment s'anomenen igual palometa i palometa, però com veieu és fàcil identificar, no? Perquè la palometa roja té un color preciós, bonico, i la palometa hoja puta s'anomena, i sé que tots vos fa molta gràcia este nom, doncs sí, s'anomena aixina. ¿Vale? La japuta és la palometa, el mateix peix, i és molt curiós per aquesta forma que té el peix així, el cap, com si tinguera molt de front, no? Ell. Fixeu-vos, si els ulls xicotets. I en canvi la palometa roja té els ulls molt grans. ¿Vale? Així vos dona informació sobre el peix. ¿Vale? Si me fico jo ara a dir-vos tot això, no m'aneu a escoltar, entonces, perquè siga menor. Simplement vos dona la imatge i que sapiau identificar-lo. ¿Vale? Palometa hoja puta i palometa roja. D'aquesta manera fem una identificació, però a modo de xoc i a modo de veure com diferenciaríem uns peixos en uns altres. Ara tenim el salmó. Ostres, el salmó. Salmó o salmoniformes? Què vos he dit antes dels salmons o salmoniformes? Que tenim una aleta adiposa que ens dona la informació. Adiposa, aleta adiposa. Què és aquesta aleta així? Que és un tros de carn que té així, no té espines ni res. ¿Vale? Un tros de cartílago, com vull dir. Altra forma d'identificar un salmó, evidentment, és en el color de la seva pell. Després, a més de veres, en l'arxiu que vos he preparat, vos he ficat també, us ho ensenyo així, és aquest arxiu, val? On està? Vale, us ho vaig fer fàcil perquè no sé, per no enrotllar-me. Vos he ficat el nom del peix i algunes cosetes perquè sapiau, vale? Simplement. Però el que volia ensenyar-vos ara del salmó, i vos he posat també els noms en valencià. El salmó, no és. Que no és el mateix el salmó salvatge que el salmó d'aquicultura. Fixeu-vos en el color. Vale? També és de veres que avui dia el que fan és alimentar-los en piensos en colorants per a que la carn siga més roja. ¿Vale? Inclús a vegades els impregnen una vegada ja sacrificats. Pues, bueno, així vos he ficat també el salmó jorobado, que és simplement per curiositat, veieu que és un tipus de salmó i té esta xepa. ¿Vale? I bueno, així teniu un salmó comú. I després tenim les truites o trutxa, que són també de família de salmoniformes. Si us fixeu, té l'aleta adiposa, però trutxes tenim dos tipus. Val? Tenim la trutxa de mar, que com vegeu, aquesta no és salmoniforme, és una altra espècie que s'assembla més a un llobarro que a un salmó. Val? I després tenim la trutxa de riu o catàdroma, anàdroma, perdó, que com vegeu, una d'elles és la trutxa arcoiris, però els colors que té tan bonicos en la seva pell. I l'altra és la trutxa salmonada, que és la que més trobem en els supermercats, no? I la trutxa comuna. ¿Vale? Així vos passaré això, el del verdel, la caballa, tot això vos ho passaré. Tornem així, que estàvem... ¿Vale? Ja heu vist lo de la carn del salmó, lo del salmó salvatge, salmó de piscifactoria, no vull enrotllar-me massa, però ara vull que s'ensenyeu a identificar o a diferenciar una trutxa d'un salmó.
Evidentment, ja sabeu que els salmons poden arribar a ser molt més grans que les truixes. I això és una de les indicacions més fàcils. Però també és de veres que a vegades pot ser un salmó xicotet i entonces tenim que saber identificar-los, o una truixa molt gran. Com els identifiquem? Pues bueno, directament la truixa arcoíris o la truixa comú té així la línia, bueno, la truixa comú no, perdó, la truixa arcoíris té una línia que és, en aquesta imatge no es veu bé, de color rosa en reflexos. Si se fixeu en aquesta que vos he ensenyat abans, se veu perfectament. ¿Vale? Esa es la trucha arcoíris. Cosa que el salmón no té. ¿Vale? Después, la trucha adiposa del salmón es negra, en cambio, la trucha adiposa la aleta adiposa de la trucha es rosaeta. ¿Vale? Maneres de identificarlo. Pero bueno, sobre todo, también tenemos la longitud de la boca, que en la trucha es con más chateta. Veo que te no té punta, i esta té més pico de pato, vale? Ja està. Continuem amb alguns peixos també, en este cas el salmonete, que no és de la família del salmó ni de la trucha, no és un salmoniforme, per què? Perquè no té l'aleta adiposa, ni té l'aleta caudal de la mateixa forma redondejada. Esta aleta caudal és com molt molleta, igual que la adiposa, no té espines. Bueno, el salmonete o mollet en valencià, que ja sabeu que és un peix de roca, diferenciem dos tipus. El salmonet de roca o el mollet de roca i el mollet de fango. Diferències. En aquesta imatge este deix més arrossat, però la majoria de vegades el mollet de fango és gris. ¿Vale? Però se diferencia enseguida del mollet de roca perquè el mollet de roca és un rosat molt viu. En esta també vos he ficat salmonete. Ja se ho mirareu. Ja se ho mirareu, però vos l'he ficat també així perquè el veguereu, perquè el tinguereu classificat. Míralo, ahí está. Este es el de roca y este es el de fango. Veo cómo es molt més gris, ¿vale? El de roca sol ser més sabrós porque se alimenta de carrancs y crustacis, pero bueno, son dos varietats diferents de salmonete, mollet, que conegau. Després tenim, ja sabeu que el mollet és xiconino, és un peix que no alcança una longitud i un pes molt gran, ¿vale? Com a molt 15 centímetres de llarg, val? Continuem amb... Ahí està, l'emperador. Ostres, què té que veure això en el mero de antes? Algú m'ho pot explicar? Algú sap la història de per què algú diu mero a l'emperador? Per favor, o tollina, veixo a la tollina. No la sé jo, la història d'això, no ho sé. No ho entenc. Però bueno, així esteu comprovant que l'emperador no té res a veure en el mero. Però sí que podem confundir-lo amb altres peixos també, tiburons, com poden ser el marrajo o cazón. Conegueu com a mussola en valencià, no? Que és este d'ací. Marrajo, cazón o mussol. I sobretot m'interessa que vegeu la diferència. A veure, a simple vista l'emperador o pez espada, que és el mateix peix, s'identifica per l'espasa, evidentment. Si li pot anomenar emperador o pez espada. Vale, però què passa si mos venen ja el filet tallat? Perdó, la rodaja, vale? Això és una rodaja. Això, i si traguérem este tros d'ací, com s'anomenaria? Algú m'ho pot dir? Això ja ho heu estudiat, el tema de les parts. Vale, m'heu fet una activitat. Alguns lo contestava i altres no. Això és el medallón. Rodaja seria tota la rodanxa, l'espina al mig, i si tu traus un trosset d'ahir i un trosset d'ahir, això és el medalló, el mateix que passa així. A esta rodanxa, així li falta la meitat, això és mitja rodanxa. I què passa? No, perquè el peix este és prou cilíndric. L'emperador, la rodaja, l'anem a diferenciar per els tonos del color, que en el cazón,
o en el magrajo o musala és més rosat, però sobretot també la textura de la carn ens diu molt, perquè la carn de l'emperador és més seca. ¿Vale? Però bueno, i després tenim la tintoreta, que també la confundim moltes voltes, la tintoreta en la musala, però realment és diferent i a més se veu fàcilment perquè la carn és molt blanqueta. ¿Vale? Se ven molt així en rodajes congelat. ¿Vale? Gastem moltes voltes pa fideuades, el gastem per fer pues, arrossos de marisc o per fer guisos, etc. Vale, després tenim el rape. El rape el conegueu tots, l'únic que passa que tenim que saber és pues, que tenim el rape blanc i el rape negre. Que s'hi diferencia sobretot perquè el ventre del rape negre és negre i el ventre del rape blanc és blanc, simplement. Perquè realment la superfície sí que és un poc més clara, però no tant, no? La diferència no és tan gran. El rape és un peix super misteriós, super curiós de veure, perquè realment mireu-lo. Si teniu el blanc i el negre, com us he dit, i tornem amunt. Ahí està. Fijeu-se en l'esqueleto este del rape. No vegueu? Això és un esqueleto de rape. És monstruós, veritat? És espectacular. Després tenim així el rape, fixeu-se com se mimetitza en el fons de la mar. Més listos que... I després fixeu-se com ell camina. Les aletes pectorals les gasta de pates. No és l'únic peix, però sí l'únic comestible. Val? És molt curiós, el rape. Bueno, i per cert, ja ho mirareu també, però el rap bueno, té moltes aplicacions culinàries. Totes tenen aplicacions culinàries. Tots aquests peixos que estem veient avui, que este vos el volia ensenyar perquè és curiós, no? S'enrotlla la cua del rap en pimentó roig, se li fiquen uns fils, va de bridar, i quan ho cous, enrotllat en film, i en els fils de bridar, quan ho desenrotlles, pareix la cua d'una llangosta. Me pare interessant i ho vaig ficar. Continuem. Després del rape vull veure ja peixos plans. Què passa en els peixos plans? Ja hem estat veient la diferència que hi ha entre un rèmol i un rodaballo. Walter, què diferència hi ha entre un rodaballo i un rèmol? Walter, estàs ahí? ¿No está Walter? Vale, pues África. El rodaballo es más redondo, es más robusto y tiene como en la parte superior como unas verrugas, ¿no? Como unas verrugosidades. Efectivamente. El rémol es un poco más estrecho. Bien, exacto. Ahí con esa definición ya sabemos. El rémol, como os expliqué en el vídeo, pues es más esbelto y no tiene las verruguitas. Luego, además, sí que es cierto que el rémol tiene unas escamas finitas, al igual que las tiene el lenguado o el gallo, que lo ideal es o bien rascarlas con un escamador, son muy chiquititas, pero luego en boca a veces si no lo haces la piel muy crujiente puede molestar. En cambio, el rodaballo no las tiene. La piel es babosa completamente y no tiene escamitas. Y luego aquí tenéis una imagen de todos los pescados planos. Fijaros, se hace pequeño, prefiero verlo así, ¿vale? Fixeu-se, así, cuando os pasaré, que mireu, así tenim el peixos plans, ¿vale? Halibut, que es este así, que pot arribar a ser aixina de gran, fixeu-se, este no es un llenguat. Ay, ¿on està el halibut? Bueno. Els halibuts són molt grans, ¿vale? Ya... Creía que tenía alguna imagen, pero no. Vale, después tenemos la platija, que es muy común también, es un peix pla, el rodaballo que ya lo conegueu. Después tenemos el mendo limón, el gallo, que lo identificaré porque té les escames, és molt lleig, vamos, té les escames estes, les espines dorsals les té molt puntiagudes.
¿Vale? Después tenemos el rémol, que el tenéis así, que ya sabéis el rémol y el rodado de la diferencia que tienen. Y después tenemos la platija americana, la molla, que es esta así, que tiene unas taques. La platija americana tiene unas taques y la molla también. La molla tiene las taques rosaes. Y después tenemos la bruixa, que también se confunde mucho de gente, la bruixa y el gallo. Estos se les troben, son muy económicos y les troben mucho en el supermercado de consumo. La bruixa i el gallo. Mm? Perquè bueno, molta gent pues, pensa que és igual que el lenguado, en quant el lenguado és molt més valorat gastronòmicament. ¿Vale? El lenguado és dels més coneguts peix plans, i el gallo i la bruixa són molt similars de forma i es confundixen. Això és un lenguado indio, perquè no té res a veure. S'anomena lenguado indio i no és, no és igual que el lenguado que utilitzem més per a aquesta zona. I això és un lenguado gegant, vegeu? Impressionant, no? Perquè vegeu que pot arribar a medir molt, molt. Vale. I ara vull ensenyar-vos com diferenciar... A veure... Carol. Dime. Carol. Lo que llamamos aquí palayas, las palayas, que son esas pequeñitas planas, ¿qué son? Palayas... Sí. En València. Li diuen al salmonete mollets, al salmonete pequeño les llaman mollets. Sí, correcto. Y luego nombran las palayas, que son como, como, como las, como el gallo en pequeñito. O sea, la misma especie, pero a lo mejor es el nombre que le asignan en Valencia o qué. Esta pieza, quieres decir. Sí, es parecido al gallo, pero no sé si es lo mismo. Debe ser un pescado diferente. Carol, es con ella. ¿Eh? Se llama palaeta, palaya o peluda gorda. Pero es la misma especie, es, perdón, el mismo pescado que el gallo, por ejemplo. O... Similar al gallo, pero de tamaño más pequeño. Pues ya está, es el mismo pescado. Es el mismo pescado. Claro. Dime. Claro, palaya, en la zona del delta del Ebro, vivimos más lenguado. Sí, jo crec que estava buscant, però pensa això, que és el mateix peix, però com us deia al principi de la sessió, moltes puestos se diu d'una manera i en altres d'una altra. Aleshores, jo palaya no ho havia escoltat i a lo millor a l'Àfrica, sí, en el seu poble sí que ho ha escoltat. Aleshores, bueno, escoltat sí que ho ha escoltat. Molt bé, gràcies, Pilar. I després està la peludeta, que és molt paregut, però és molt més petit, que és peix més de frigir, així, que tu dius de la vaca a la fieta. Vale. Pues, pues gracias. Y Verónica, gracias también. ¿Hemos aclarado la duda? ¿África? No mucho. ¿Qué es el mismo? No sé. La palaya es un gallo pequeño. Vale, vale. Gracias. A ti. Vale, entonces, tenemos... Bueno, quería enseñaros aquí primero, volía a enseñaros así primero un filete de halibut o un filete de panga, que también son peixos plans. Es trobarem congelats moltes voltes, que són eixos peixos de baixa qualitat perquè se comercialitzen en, perdó, se crien en piscifactories en pienços pues, bàsicament tòxics. I bueno, estos són els filetes del halibut, que segur que s'ha comprat una volta perquè, a veure, la gent el compra perquè és barat i no té espines i pas xiquets i tal, té un sabor molt suau que no recorda molt al peix. Aleshores, però realment jo a nivell gastronòmic no li trobo ninguna valor. Val? I després tenim el gallo, com vos dia antes, que el diferenciem del lenguado perquè és... aquestes aletes més grans i més punxoses i és més lleig per norma general, no? I el color és més rosat que el lenguado. Vale? Després tenim la lenguadina o el mendolima, que s'anomena també, que us deia antes, que també el podem confundir, i tenim el mendo. I
es diferenciem també pues, per les tonalitats del color, sobretot, ¿vale? En este cas és més verdós, en este més rosaet, i per la línia lateral. La línia lateral, que és la que nosaltres utilitzàvem a desespinar, la que ja ho fem molts, el desespinar del lenguado, començàvem per la línia lateral. ¿Vale? Pues en el gallo la línia lateral arriba així i se dobla. ¿La veieu? En canvi, en el cas del mendo, la línia lateral és recta, completament. ¿No? Y ese sería también un indicador. Y el redavall y el remo ya en parla de ell y ya sabeu la diferencia. Después, por otra banda, anem a veure ara alguns anguliformes com són. Això és una morena. ¿Vale? Tenim una morena, tenim un congrio y tenim una anguila. Perdó. Un congrio, morena y anguila. Esta anguila es una anguila japonesa. Si se fixeu, las anguilas japoneses tienen el cap més ample que les que tenim así. Y bueno, simplemente entrante en estos peixos, pues me gustaría que sabéis por lo menos que estoy sentiendo, que salen campanas a tope. Espere que paren. Así cuando salen las campanas se para el mon, así en la plaza esta. Porque suenan muy fuertes. Aneu viatxint, si voleu, tot això que tenim així. Vale, continúe ahora que han acabado las campanas. Como os decía, lo que vull és que sàpiga diferenciar un congrio de una anguila. A ver, si tenemos la suerte de que manejemos mucha anguila, ¿no? De que se gasta mucho en la nuestra cuina. Pero mucha gente pues, le costa de diferenciar. Bueno, pues en el caso del congrio, tenemos que tener en cuenta que tiene unas tonalidades más tirantes a gris y negro. En cambio, la anguila tiene tonalidades graves y verdosas, dependen de la edad, que ahora ponemos el tema de la anguila. Otra de las maneras de identificar es que el congrio es prou más gros por norma general del cos y, evidentemente, pues, tampoco la carne interior no tiene mucho a ver. El morro también nos da información, el morro del congrio es más largo y tiene más dents, ¿no? Digamos. ¿Vale? Y bueno, simplemente yo creo que nosotros así en Valencia todos saben diferenciar un congrio de una anguila. La anguila es más babosa, más resbaladiza, ya la toca a todos. ¿Vale? Y bueno, la aleta dorsal en el caso de la anguila naix molt lluny de la aleta pectoral, en cambio en estas están molt juntes, naix més propet, ¿vale? Sería un altre indicador. Y ahora sí que voy a enseñaros el tema del color de las anguiles, porque seguro que habéis alguna vuelta anguiles grogues y anguiles más platechaes. Pero bueno, simplemente es cuestión de edad. En el caso de la anguila, ya sabéis que cuando nace es una angula. Las angules que todos conegueu, que nacen en el mar de los sargazos, y ahí vienen como anguletes chicotigües, pues ahí son transparentes completamente. La angula es transparente. La angula de fet está muy valorada y es muy cara. Antigament les mataven en tabaco, fixeu-se, per tal de posteriorment comercialitzar-les. I bueno, conforme se van fent grans, si veieu el creixement, tenim l'angula, que és transparent. Transparent, val? Però conforme se va fent gran, ja veieu que són grogues. Aquesta és una anguila groga, però jove, que té menys de un any o any i mig. A partir d'any i mig són grogues, però són més adultes. Que hasta 3 años, y a partir de 3 años la anguila ya es color platejat. Y son evidentemente más grandes, el tamaño evidentemente va creciendo. Eso simplemente para que os sapiau que es así. Hasta así arribaríem avui en lo que es el tema de diferenciar. N'hi ha moltes més espècies, ¿vale? N'hi ha moltes més espècies, com vos dia, el pròxim divendres continuarem. Però bueno, us passaré aquest arxiu també perquè se l'aneu mirant, no? Perquè així tenim pues, peixos estranys també, molt interessants de veure, com el peix baló, com per exemple el peix globus o gomita, el pescador. ¿Vale? Este és un pez murciélago que és de la família del rape. ¿Vale? Bueno, realment interessant. El peix murciélago també camina, com el rape. Tot això us ho passo perquè avui ja portem quasi 2 hores. I ara, en la mitja hora que ens queda, o 20 minutets, anem a fer una activitat tots junts, que m'agrada molt quan vosaltres participeu i vos escolteu, perquè al final jo porto quasi 2 hores parlant ara a un ordenador.
I menys mal que vos veig les cares de quan en quan, i va, jo vaig passant i vos veig que esteu quasi tots atentos. Però també m'agrada escoltar-vos, entonces vaig a deixar ara de compartir l'arxiu per tal de fer l'activitat, que vos vaig a contar en seguida en què consisteix. ¿Vale? L'activitat consisteix en que jo vos he enviat ara un vídeo de Ricard Camarena este matí. Estic segura que tots l'heu vist perquè durava molt poquet i tots esteu en el telèfon a tota hora. Aleshores, quasi tots. En el vídeo se parlava de quina serà la situació quan tornem ara en, després del confinament en l'hostaleria. ¿Vale? Hi ha una sèrie de factors a tenir en compte, però un costat és què és el que se van a trobar els restauradors i, per altra banda, és què és el que el client va a fer, com creu que van actuar els consumidors de la restauració de cara a l'actual situació. ¿Vale? És un debat interessant. A partir del debat que anem a fer ara, que vos vaig anar donant la paraula, vosaltres qui vull parlar que ho diga, i aniré donant la paraula per ordre, que vull parlar sobre el tema de què creieu que ens anem a trobar quan tornem a la situació, en diferents aspectes. Podem parlar de la situació laboral, per exemple, vosaltres a molts us pot interessar, perquè molts esteu buscant feina per l'estiu, i podeu preguntar, com creus que va estar el tema per trobar feina? Pues se posa damunt de la taula i jo puc aportar i tots podem aportar. La feina que se va a fer en la cuina, si va a canviar algo, i després els hàbits de consum, si creieu que van a canviar, si la gent creieu que quan obrien els restaurants se van a omplir en seguida, si no, ¿vale? Pues obrir el debat i a partir de quan finalitze aneu prenguent-se notes de lo que la Xema va dient, perquè després una de les activitats que va a la graella número 5, que avui ja està enviada a la professora, perdó, a la cap d'estudis, tots els profes de FOL, anglès i seguretat i higiene, Anna, Benjamín i Rosa m'envien els deures i els que fique jo dels tres mòduls i faig la graella. I això jo li ho envia a Patrick, que avui és divendres i el divendres li ho tenim que enviar perquè ja el dilluns ho publica a la web, que ja ho sabeu que està. Jo el dilluns vos l'envia a vosaltres i ahir tindreu aquesta activitat, que és de fer un llistat de mesures i de també de reflectir el que s'ha parlat en aquest debat. Per tant, prengueu-se nota. I els que no esteu, mireu-se el vídeo i prengueu-se nota de lo que se va a parlar. Aleshores, algú vol començar? A veure qui és. Qui és? Ai, no. Ha sonat, però no sé qui és. El que... Soc jo. Vale, parla. A veure, de cara als cuiners, imagina que tindrem que fer-ho tot molt en més higiene de la que ja normalment estem acostumats i tot el rotllo, però imagina que encara més, farem encara més peu en quant a la neteja, higiene i tots els APPCCs i tot el rotllo ixe, dels punts crítics i tot el rotllo. I de cara als clients, en plan, si la gent es va tornar loca i tot el rotllo, almenys per experiència meua, que vaig començar a treballar la setmana passada, o sigui, on estava treballant, fent menjar per endur, o sigui, estem tinguent una faena que mai han tingut tanta faena. O sigui, el diumenge vam acabar en tot 8. Els congeladors 8, les neveres 8. En plan, jo crec que la gent no és conscient i quan obriguen els restaurants es van a plenar i van anar tots allí. Bueno, no sé, igual canvia. Esperem que canvie i que no siga així. Te oímos, Carolina. Tienes el micro apagado. Que estaba diciendo que yo soy optimista y también pienso como Gabriel, que van a ver demanda, que los restaurantes van a tener actividad. Lo único que pasa es que hay unos otros problemas a tener en cuenta, que no solo la demanda de los clientes. Sí, pues es interesante saber que Gabriel está trabajando, según mes está trabajando ahora en este tema del delivery, que os diga, porque bueno, sí que es muy, esta semana los restaurantes están haciendo menjar para aportar y pues bueno, habrá restaurantes que funcionarán más y otros que menos, pero el caso de Gabriel es que van a tope, ¿no? Que muy bien, que esté un buen negocio.
Qui ha tirat? És que no me deixen les manetes, avui. Jo, Héctor. Parla, Héctor. Pilar, també. No, que jo estic molt d'acord amb el que diu Gabriel, que la gent no és responsable. Bueno, jo el que dic pel carrer, la gent no és responsable del que està passant i quan només es puc anar a la segona residència i a part de les terrasses, els interiors dels bars es puguin obrir, la gent va anar com si no passava res. Per tant, jo crec que la feina no continua igual perquè no es pot omplir el 100% del restaurant. Dins la feina que pot optar un restaurant és el 50%, jo crec que van a tindre un ple tots els dies. Però tant que jo crec que dins en la plantilla, el que he dit és que va conar molt espai, higiènicament, diria que anar molt, molt ben cuidat, però no sé jo si comptaran en el 100% de la plantilla, ja que s'ha de fer un ambient del 50% al 50%. Mm-hmm. Claro, és el que està. Tu estàs en Gabriel en el sentit que saps que la gent va anar a restaurants perquè la gent mos agrada molt i fan tots desitjant-ho. Però també estàs posant damunt de la taula de que el benefici no va ser el mateix en un restaurant perquè estan a 50%, no? De capacitat, claro. Molt bé, Héctor. Ho dic per de buscar un país i tot això, que si la gent que està treballant en aquest mateix restaurant no ho sap, si va treballar aquest estiu, la gent que estem buscant feina ho tenim ben mal. Claro, el tema de buscar feina, això és una altra història, perquè clar, jo de vosaltres penseu que ara van hi haure molt de turisme nacional, entonces, en les costes d'ací van hi haure feina. És dur, si voleu feina aneu-se'n a restaurants de platja, que ahir n'hi haurà tiró, eh? Mm? Bueno, Pilar havia dit que volia parlar i després tenim sí. A Donís i a Gabriel, tu ja acaba de parlar, no? Tenim a Donís, Esperança i primer Pilar, vinga. Pilar. Mira, jo tinc dos casos distints. On jo treballava abans, que anava de vez en quant, ara vas començar a fer menjar per emportar, perquè claro, la terrassa és molt xocotiva i no li convé ficar terrassa fins que no es puga obrir el 50%. I de moment no ha donat a ningú d'alta, de tots els que estaven treballant fixes. S'apanyarà ell en sa mare, entonces per ahí, per eixa part, el personal, pues per ahí, perquè siguis en el paro tots, en lo de l'ERTE, i de moment diu que, hasta que la cosa no s'anime, ningú començarà a treballar. Con lo cual, per ahí, és negatiu per als treballadors. Però després tinc un altre cas, que vaig anar a tirar una maneta la setmana passada a un bar d'uns amics que està sin Benigani, que hasta ara era un restaurant, que no importen, i ara han començat a fer tot el que tenen en la carta, quan has començat a fer per importar. I ha passat el mateix que li ha passat a Gabriel, que ha sigut una locura el cap de setmana de pedidos per importar, però una passada. Entonces tens ahí dos casos pues, que sí, van anirà molt bé el del menjar per endur, però de moment en l'altre el personal està en casa, treballarà, però en este que està allí, pues, treballa molt. Entonces, són dos casos independents i distints. Claro. Si fas menjar per endur, pues, saps que tens una aplicació i que, bueno, evidentment, els camareros no vas a tindre, com a molt tens un cambrer per atendre la porta. I això són els que van a perdre perquè no vas a ficar en un cambrer de repartidor, no me pareixeria just a mi la veritat. I després tenim el cas de que els cuiners, pues, si fas de llibre, pues, bueno, poden continuar, sí. Si obris una terrassa a mitat de la munta, a la mitat de quantitat i dins ho tancat, ahí jo crec que pocs restaurants n'hi haurà que li convinga. Sí que n'hi ha restaurants que tenen una terrassa enorme i realment, pues... Bueno, de fet la estadística diu que només han obert un 4% en el temps este de terrasses, de la restauració, un 4% és no res de bo. M'imagino que ara quan deixen d'entrar el 50% ja obrirà més gent, imagina. Exacte, ja se veurà. Ara tenim a Donís. Sí, jo de tot això veig coses bones, positives i coses males. No sé, coses bones, doncs... Pues,
treballaràs d'una manera, no sé, es podrà treballar d'una manera més còmoda si no se fa molt en clients, no tens eixa agobio, segurament ho tingues ja tot, quan entres a treballar ho tingues ja quasi tot demanat o la majoria sàpigues que ho tens encomanat al dia i aniràs, jo que sé, no sé si més còmode o menys agobiat. I jo que si eres un professional del sector, com gent que tingui restaurants tot, pues no tindrà, jo crec que tindrà problemes, perquè serà un problema perquè li vindrà de nou, però se sabrà adaptar perquè si ho ha estudiat i ho ha treballat, i ho ha, si és un professional, jo crec que no tindrà molts problemes que no, que siguin de, o sigui, per solventar, tindre ventes i guanyar-se els clients. Però la gent que no estiga molt formada i que s'ha obert a algo normalet i que no tinga molta idea de com va la cosa, pues sí que crec jo que serà un gran problema per ells. Igual com per als cambrers i això, pues segurament també baixa el tema, però si ho coneixes tota l'oferta i tot bé, jo penso que es poden fer coses, és moment de treballar coses molt guais. Exacte, se poden, la gent se té que formar, això és important, se tenen que renovar i tenen que... I després respecte al volum de feina, pues, van a veure, tu com a un membre d'un equip de cuina vas a tenir menys feina probablement perquè n'hi haurà menys clientela, la capacitat és menor del restaurant, i perquè també molt bé has dit, pues la gent anirà més sobre reserva, no? I a lo millor reserven hasta el menú ja i ja van sabent lo que van a voler, etc. Bueno, pot ser. Però també és de veure que mirant de cara d'un empresari o del propietari o propietària del restaurant, pues és una pèrdua molt gran de diners, no? Entonces ahí hi ha un problema, però bueno, tots els restaurants tenen també que renovar-se i saber si fa falta pues fer un escàndol del plat i incrementar el preu de venda al públic, pues se té que incrementar, perquè van a hi haure canvis en les matèries primes també, la verdura ja està més cara, però van a hi haure canvis, i si n'hi ha que pujar el preu, se té que pujar. El meu peluquero encara no ha anat, però m'envia un missatge que m'ha pujat els preus de tot. El xic entén que si tot ha pujat i té que estar ell ahir en unes mesures de protecció, no sé què, en unes condicions, pues ell ha pujat el preu, i me pareix que els restaurants haurien de fer el mateix. Ja està. Perquè si el mateix establiment, que tu pagues el mateix de llum, pagues el mateix d'alquiler i pagues el mateix de tot, té cap la meitat de persones, tindràs que pujar els preus, perquè al final no ix. Bueno, ahir hi ha moltes coses que se poden debatir. Després tenim a Maria, que estava esperant-se, i després a Daniel. Maria. Sí, perquè el que estaven dient Gabriel i Héctor, que jo no crec que la gent es llance a les terrasses en seguida. O sea, la gent sí que compra per a domicili, no? Per a casa, però jo crec que també fan en tema d'ajuda als restaurants o a aquestes empreses que es dediquen a això. Vull dir que la gent, quan aplega el moment d'eixir, no ho tinc tan clar de què isquen, sinó de que si van a fer-se una cervesa, se la facin en casa i demanen a aquests restaurants i se'n mengen a casa, no sé. Sí. Sí, el delivery és a dia d'avui més còmode perquè la gent en casa està allà com més segura, estan acostumats, sí. Estan anant a la terra, se sentar que hi haurà gent que tindrà molt de respecte perquè, com dia de Carta Marena en el vídeo que us ha enviat, cada persona viu això d'una manera, hi ha persones que tenen molta por. És a dir, hi haurà de tot, hi haurà de tot. Jo tinc amics en el grup que ja estan quedant. Que només abriguin les terrasses, anem a fer una DCL bar per bar per poder... per donar-li pasta als amos del restaurant que tanta pasta han perdut, saps? Vale, una toma en cada bar, perquè per lo menos tots tinguin i se dia el dia fet, a mi. Però no sé jo la gent fins a quin punt estarà disposta, no?, a eixir al carrer. Molt bé, Maria. Daniel. Pues yo lo que quería decir era una opinión bastante similar a la de Gabriel y la de Héctor, que... Hay dos puntos, como estabais diciendo vosotros, que la gente va a controlar, pero también va a haber otra gente que va a querer salir ya de casa, como hemos estado viendo en la tele y en todo. Así que creo que eso también va a tener que ser un punto bastante efectivo de los restaurantes, de poder controlar que la gente no se amontone, no se vuelva loca, y aunque se tenga que ganar un poco menos... Sí que es verdad que yo creo que los restaurantes deben de controlar sobre todo la capacidad. Y luego, aparte, quitando las comidas para llevar, yo creo que se van a empezar a hacer fuerte los restaurantes ahí en comidas para llevar o en empresas de transporte para llevarlo a domicilio y cosas así. Yo creo que eso se va a potenciar bastante.
Sí, de lo que has dicho me quedo con una palabra que es la responsabilidad de ambas partes. Los restaurantes tienen que tener la responsabilidad de controlar el aforo y de controlar las medidas y los clientes y los comensales tienen que también tener responsabilidad de no ir, como tú dices ahí, vale, vamos todos a una, ¿no? También seguir con las distancias y con todas las normas, ¿no?, que hay. Va a ser complicado. Vale, tenemos a Verónica esperando y ahora está también, ¿quién? Walter, vale, primero Verónica. Voy, que tenía un perro ladrando y si no, no me he dejado hablar. A ver, yo por un lado creo que van a haber como dos fases en cuanto haya una apertura, digamos, hasta incluso, ahora que están tan de moda las fases, hasta incluso el final de todas las fases que hagamos cuando ya estemos todos abiertos y podamos abrir normal y todo, que la gente empiece a tener menos miedo a salir. Yo creo que ahí habrán como dos puntos de inflexión. El primero es que todo el mundo va a querer salir, va a querer pedir comida para llevar, todo el mundo va a quedar con gente. Si no piden para llevar y se lo llevan a casa, van a ir a un restaurante a comer. Y toda esa gente, al principio va a haber mucho movimiento, pero va a llegar un punto, desde mi punto de vista, en que esto va a frenar. Porque tienes que tener conciencia de la realidad que tienes, porque la economía va a pegar un cambio muy grande. Porque la gente ahora mismo no está cobrando dinero, va a tener menos pasta en el banco y va a poder gastar con menos alegría de la que se estaba gastando hasta ahora. Con lo cual, en ese punto de inflexión, que los primeros meses de hostelería sí que van a ser muy fuertes para todos y va a haber mucha faena, y hasta después de verano estemos a tope todos, agosto, en septiembre, incluso el primero de octubre, pero cuando llegue el octubre y llegue el después del verano, que es cuando ya los poquitos ahorros que hayas podido tener, ya te has dado un tiempo de carencia para buscar un nuevo trabajo si es que lo has perdido, ya te das más cuenta de cuál es tu realidad, yo creo que ahí va a haber un frenón, o sea, va a haber un freno muy grande. Y cuando lleguemos a ese freno, ahí va a haber una criba de restaurantes muy importante. Ahí se va a ver quién de verdad es profesional y puede sobrevivir a esto y cuántos de todos los negocios que habían abiertos hasta ahora que eran de, tengo pasta, me monto un bar y me saco cuatro chavos. Toda esa gente, cuando llegue el octubre, va a tener que chapar porque es inviable si eres profesional y si no sabes gestionar un negocio. Entonces, esa segunda fase para mí va a hacer una criba muy importante en cuanto a qué negocios van a sobrevivir a esta crisis y cuáles no. Porque, claro, Carol también estaba diciendo, va a haber una subida de precios porque todo el mundo va a tener que implementar unas medidas que hasta ahora no se estaban implementando y va a tener que hacerse cargo de una serie de gastos que hasta ahora no se tenían. Guantes, mascarillas, geles, más horas de limpieza, todo eso va a tener que aumentar los gastos. Pero, claro, tu cliente, que al principio va a empezar a gastar, cuando llegue el punto en que ya no pueda gastar, si tú además le subes el precio, con lo cual vas a empezar a tener cada vez menos clientes porque tú has subido un precio que tenías hasta ahora. Claro. Desde mi punto de vista, en ese momento, es que antes de llegar a una subida de precios, reinvéntate, busca otras opciones. Dale a tu cliente otras opciones con las que pueda acceder a algo que a lo mejor le salga por el mismo precio de lo que tiene ahora, con algo, aportándole algo diferente, o que tenga una opción diferente a la que tenía, un precio más asequible, o tú búscate las castañas para buscar productos más asequibles para que tu cliente no note esa subida de precios. Porque si tu cliente nota la subida de precios con la crisis económica que nos viene ahora, agua. Sí, pero hay diferentes formas de subir los precios, ¿eh? Hay subidas de precio estamos hablando de a lo mejor 2 euros por cubierto. ¿Qué le supone a un comensal 2 euros por cubierto? Nada. ¿Qué le supone al restaurante? Pues sumándolo a 50 personas, 2 euros por 50 personas al día, ya estamos hablando de que puedes pagarle a los 2 camareros que tienes de extra. ¿Me entiendes? Claro, yo ahí a lo mejor lo veo más un poco en el rango de precios en el que te muevas dependiendo del tipo de local que tengas. Porque si tú... El restaurante tiene que tener su estrategia y ver de qué manera hacerlo. Sí. Muy bien. Sí, pero vamos, buscar una manera de reinventarse. Y por otro lado, en cuanto a las medidas que tenemos que implementar de seguridad e higiene en todos los aspectos que tenemos dentro del restaurante, eso ahí se va a ver de verdad, como decía Donís, quién es profesional y quién no.
¿Quién es capaz de buscar la manera de tener una serie de condiciones de calidad? Porque es que yo entiendo que ahora todos los inspectores de sanidad van a tener que ponerse las pilas para controlar que esto está funcionando correctamente. Porque, porque no tiene ningún sentido que empecemos a hacer una serie de implementaciones que nos gusta y que, joder, pues más guantes, más higiene en las manos. El tema de las mascarillas, que Ana, la profe de higiene, siempre está diciendo, los chicos con barba en la cocina nunca llevan mascarillas y deberían llevar. Y todo el mundo dice, sí, sí, la llevamos muy corta y muy arreglada. Ahí ya no cubre barbas. Igual Ana tiene, exacto, pues cubre barbas. Pues igual Ana a partir de ahora tiene un poquito de razón. Y escuchamos. No, escucha, siempre, yo siempre lo he dicho, a mí las barbas largas para cocinar no me parecen higiénicas. La corta y arreglada claro, sí, pero... Incluso las cortas, ahora con la mascarilla vamos a tener mucha más protección. No sí, sé, sí. Me parece que ahí también se va a ver pero quién realmente... Pero también, hablando de la mascarilla, no me quiero imaginar yo condiciones de verano en ciertos establecimientos con condiciones de calor impresionantes con la mascarilla. Eso van a ser desmayos. Ah, ya. Yo tengo una amiga que es enfermera y dice que han ido ya 3 o 4 runners que se han desmayado, las han llevado a urgencias. Pero vamos a ver, ¿cómo te vas a correr con la mascarilla? Por el amor de Dios, pues pasará lo mismo en la cocina, la gente se va a marear. Claro. Pero bueno, eso claro. Es el tema. Vamos a hablar con Walter, que quería hablar. Sí. ¿Vale? Desde, si no, se nos va. Walter y después Javi. Vale. Abre, no te oímos, Walter, espera. Ahora. No, ponte el audio. Es que se me está poniendo esto loco. Vale, ya está. Nada, tendría que ver también cambios en cuanto a la disciplina de un cocinero, que son, por ejemplo, hábitos como salir afuera a fumar, ¿no? Habría que tener cuidado en esas cosas, hablar en horas de trabajo delante de los alimentos, pues son cosas que habría que ir evitando. Y algo más es que si en algún momento el turismo... del extranjero, ¿no? Llegar a recomponerse, ¿no? Uh-huh. Y teniendo en cuenta que España es uno de los países más afectados por esta enfermedad, pienso que un restaurante que puede proporcionar más confianza a estos turistas sería con una cocina que pudiera verse de cara al público. Entonces, yo creo que la competencia podría endurecerse también. Ajá. Uh-huh. Sí, la cocina vista es algo que está de moda en los últimos años. Los restaurantes que hacen la reforma actual, la mayoría eligen esa opción, ¿no? Porque es muy atractivo que el comensal vea que vamos se trabaja y que vea la pulcritud. Pero muchos establecimientos no tienen la cocina vista. Entonces, el comensal tiene que fiarse del sitio que va. Y para que se fíen tienes que transmitir mucha transparencia y seguir las medidas de higiene como tú has dicho, ¿no? Claro. Muy bien, Walter. Y estamos ahora con Javier. Javi. Yo es que el problema es que ahora tengo muchas... Quería hablar de muchas cosas que han ido diciendo, pero bueno, una de las que sí que me quiero hablar es, por ejemplo, al final, bueno, en resumen, habrá que aumentar mucho las medidas, tanto trabajadores como la gente cuando vaya a un restaurante. Pero, por ejemplo, vi un vídeo que subió Camarena justo de estas preguntas, uh-huh. En que le preguntaban sobre las mamparas. Exacto. Y él lo rechazaba. Él decía que eso no tenía sentido ninguno, ¿verdad? Correcto. Entonces, claro, si una de las medidas era que se pudiera mantener la distancia incluso en la mesa entre los clientes, y los que no pudieran, pues una mampara. Entonces ahí al final va a entrar en juego cada tipo de local, quien pueda hacer todas esas medidas y quien no pueda hacerlas. Un bar de pueblo tal lo va a tener más jodido que un restaurante. Pero bueno, pues al final se van a ver las diferentes posiciones. Sí, habrá, pero cuando hay buena fe y voluntad, no es necesario tampoco invertir grandes cantidades de dinero en comprar mamparas. Simplemente transparencia y buenos hábitos. Pero claro, luego hay gente que los que lo hacen mal siempre lo van a seguir haciendo mal. Y los que lo hacen bien, pues lo van a hacer bien. Y ya está. Y ahí se va a hacer ver la diferencia. Y como decía Verónica, se va a ver ahora en el principio no, pero dentro de X meses, cómo van cerrando los restaurantes, porque es eso. Los que lo hacen bien se van a ir viendo y se va a ir diferenciando. Muy bien. ¿Hay alguien más por ahí pendiente de hablar? ¿Algo que no chapar la bolir algo? Si se ubren, yo me lo anoto todo, ¿eh? Carol.
Dime. Yo en cuanto a lo de los manglares no estoy de acuerdo, porque realmente una persona que estornuda y no es posa a ver la mà, o que tú si no es posa a ver la mà, las partículas, por mucho que tengas la mampara, van a seguir volando y van a seguir estando en el aire. Claro. Així, en aquest terrestre servís tindre una mampara, si després no va anar directament, però se'n va escampar per tot el restaurant igualment per cada dalt. Claro. Això la gent, la responsabilitat de la gent. És igual que dur la, si dur la mascarilla. Molta gent dur la mascarilla per anar caminant pel carrer. I quan se troben algú, se la lleva per parlar. Conya? Claro. Però si precisament és quan la tens que portar, és de ver, eh? Però claro, què passa? Que molesta. I lo hacen la gent inconscientemente, però bueno. O el que el porta en la mà. D'això me n'ha trobat, vamos. Tus mascarilla para durar en la mapa, ¿qué la vols, entonces? No te sentís, ¿eh? No. Es bueno, responsabilidad, vosotros feu bé y... También una persona que está menchada no va a poder durar mascarilla, entonces, pero yo me referís claro. Que lo de la mampara seguís siguen tonto, pero molt que... Claro. Y bueno. Y después, yo pensé que... Yo, por ejemplo, desde mi punto de vista... Jo no me puc permetir ara mateixa agarrar i anar-me a un restaurant, per molt que vulga. Entonces, van hi haurà gent que per molt que vulgui eixir, no va anar a un restaurant perquè no s'ho pot permetir. I n'hi ha altra gent que va anar a lo loco sense pensar en les conseqüències de després, i després s'arrepentirà. Però bueno, ahí ja cada persona és, el que diguem, pues, responsabilitat de la persona, tant en la família com en... En els seus deutes que tinguen, els seus pagos, si pot anar, si no pot anar, o bueno, si ja decidís que ell és més important anar a un bar a dinar en que menjar en casa bé després. No, sé. No, però jo no crec que siga una responsabilitat voler anar a un restaurant, al contrari, nosaltres com a restaurants, com a professionals del sector que som, tenim tots que espentejar un poquet, entonces no fa falta que te vagis a restaurants d'alta cuina, però tu te'n pots... Tot el que no s'està consumint fins ara, doncs ara te'n vas tots els matins a desayunar a la cafeteria que n'hi ha a ta casa. I aquest home o aquesta dona, propietaris d'aquest restaurant, ho agrairan perquè han estat molt temps tancats i si no s'ompli, no es va així rentable. I si tu vols tindre aquest bar ahir per una vegada al mes anar a sopar, tindràs que anar més a sovint perquè si no van a tancar-lo i aquest bar ja no va estar proper de ta casa, tindràs que anar-te'n a un altre bar. Entonces, tots hem de contribuir als establiments de restauració que tenim al voltant de la nostra casa i anar a fer-nos un bocadillet i anar a consumir el que n'hi hagi en responsabilitats, en les mesures que ens siguen, sense arrimar-nos a ningú, sense tocar a ningú, però tenim que anar a fer gasto. Si no, se'n va tota la merda. Sí, bueno, però això també hi ha gent que se vol permetir i hi ha gent que no. Exacte. A nivell econòmic això ja és diferent. Que no pot, no pot, però a vegades és igual de car fer-te el bocadillo en el bar que comprar-te tu el gènere i fer-te-lo en casa. Al final és després saber on vas i què demanes i cada un en les seues possibilitats, clar. Sí, això és clar. Qui és? Soy yo, soy yo. Digues. No, és que és una cosa. Tu creus que hi ha que actualitzar el... ¿Cómo se llama? ¿El reconocimiento médico? ¿Actualizarlo? ¿En qué sentido? No sé si eres un cocinero y vas a la cocina, ¿no? Pues... Hacerte el test. Claro, el test del coronavirus, pues tendrás yo, que... Yo creo que con eso se solucionaría muchas cosas. En lugar de estar comprando cosas para hacer, que si mampara, que tal... Oye, vamos a hacernos todos la prueba y justo si todos los camareros y los cocineros del restaurante no lo tienen, oye, pues a funcionar y luego con las medidas para no cogerlo. Pero tampoco es tan fácil hacerse esos test. ¿Quién ha llamado? ¿Quién ha levantado la mano? Yo. Carla. Sí, eso es verdad porque, por ejemplo, en las residencias... De todos los trabajadores a las semanas, a las dos semanas o una cosa así, se tienen que estar haciendo pruebas que la misma residencia se hace cargo. Claro. Y eso en muchos trabajos también se hace. En empresas donde tiene que haber aglomeraciones de gente y todo eso también se están haciendo. Entonces yo creo que eso también sería un gran punto de la ciudad de los residentes, pero... Y el gobierno o lo que sea no lo obliga. No es que no lo obliguen, es que además no lo facilitan. Entonces me imagino que barato no será. También. Pero ya. Sí que si una empresa se lo puede permitir es una opción muy buena, ¿no? Hacerle test a todos y que
y que funcionen más tranquilamente. Sí. Digues, digues, Víctor. Es que fer, a mi el fas el test i comparte el test del cost 60 o 70 euros i te'l fas avui no estàs contagiat, però a mi el tema eixes i el contagies d'enseguida. Que fer-te el test serveix per X dies. A mi el fas i a la setmana estàs contagiat i això no ho saps. Exacte, però te'l pots fer diverses voltes o, te pots, o pots ah, fer-te-lo i després, sobretot... Diners en empresa. Prendre les medides adequades i, en fi, sí, això és una altra manera de veure-ho, no? No és infal·lible el test, no? Ara no estic contagiat i ja no m'he contagiat, no? Te pots contagiar, està clar. Qui els va? Anna? Fica't l'àudio, Anna, que no te sentim. No te sentim. I antes tampoc. No se te sent. Està parlant per el chat. Anna està parlant per el chat. Ah, vale, a veure. On està el chat? Espera, que no ho veig. Ah, d'on és? Diu, el fer un test sols indica que en un moment concret tu no eres portador del virus, però després et pots contagiar. Correcte, el que està dient Víctor, no, Anna? Sí, exacte, te pots contagiar després. Quant de temps pot tardar una persona des que se fa el test fins que se torna a contagiar? Pues, per lo menos ja estàs durant un període, siga més ample o més xicotet, estàs segur de que no el tens, no? No sé. És invalidable en cada jornada de treball. Que n'hi hauria que fer-lo cada dia, no? Perquè siguera fiable. Ja, això és inviable, està clar. Molt bé. És difícil, sí. Al final, tots en medides de protecció i ja està. Bueno, algú més vol dir alguna cosa? Ha parlat molt. Amparo no ha parlat. La resta crec que ho parla tots. Salva tampoc ha portat ara a Ielea tampoc, però la resta... Àfrica. Ponte el audio. El micro. Ahora. Que yo creo que ahora va a haber un poco de boom inicial, ¿no? Que la gente está... Estoy un poco con Verónica, ¿no? Que la gente está, pues eso, deseosa de salir, deseosa de sentarse en las terrazas, de juntarse con los amigos, de compartir, pero... Ese boom inicial va a acompañar durante el verano, es lo que yo creo. Una vez pase el verano, la gente, pues, primero que puede haber un rebrote y de eso no lo hemos hablado, uh-huh. Que puede ser posible. Y entonces yo creo que cuando pase el verano la gente empezará a darse cuenta de realmente de la crisis económica. Hmm. Claro. Yo creo que hasta ahora están recibiendo, muchos están recibiendo el ERTE, están no sé qué, tienen la esperanza y confían en volver al trabajo, algunos están volviendo, pero muchos se van a quedar en el camino y entonces va a ser muy difícil también la situación de la gente que está parada, porque ya estarán los que estaban parados, los que estábamos parados, más los que se van a quedar parados. Claro. Entonces, lo de subir los precios y todo eso, lo veo un poco arriesgado. Arriesgado, aunque es verdad que la restauración lo necesitaría para poder sobrevivir, pero los consumidores no creo que puedan asumir eso. Sí, es como decía Mónica, o como comentábamos antes, hay que ser inteligentes y ver de qué manera se puede obtener mayor beneficio sin demasiado subir los precios. Si se suben, que sea que en el precio de ticket no se note prácticamente, pero que al restaurante o al establecimiento sí que le suponga algo, ¿no? Hay muchas maneras de verlo. Pero bueno, hemos hablado de economía, luego, hemos hablado de seguridad e higiene, hemos hablado de contagios. Otra cosa es... No, lo de la confianza de los consumidores en cuanto a la seguridad y la sanidad, que creo que también va a ser un poco difícil que la gente vaya realmente
confiada a los sitios públicos. Pues sí, yo restaurantes... de que llego al sitio y lo huelo todo, huelo el vaso, lo miro que está lleno de ditaes y enseguida le pido otro vaso o pido y voy con la servilleta limpiando todos los vasos. No sé lo que voy a hacer ahora cuando vea un sitio, si veo que el vaso está lleno de dedos y tal, yo no voy a beber ahí porque me van a pegar el virus, ¿no? Pero... Y luego, si estás sentado en una terraza pero quieres ir al baño, pues te plantearás el ir o no ir. Dirás, pues igual me aguanto y voy a mi casa porque yo no sé quién ha entrado ahí, si se limpia cada vez que uno entra y sale, te tienes que lavar las manos, si la gente cumple con la... que estamos viendo que no cumple, la gente no cumple con las... Sí, hay mucha gente irresponsable. Eso sí, es otra cosa que hemos dicho hoy, la responsabilidad. La responsabilidad. Es muy importante. Creo que hasta que no haya realmente una vacuna va a ser difícil volver a lo de... Sí, sí, totalmente. Esto a lo de antes. Aquí va a haber un cambio grande, está claro, eso lo tenemos claro. Pero vamos a intentar normalizarlo de la mejor manera para que todo el mundo pueda ganarse su sueldo, ¿no? Y continuar funcionando, todos vosotros y yo y todos. Pues bueno, yo creo que podemos dar por finalizada la sesión de debate. Muy, muy interesante. Muchas gracias y muchas gracias a todos, Pedro. Per haver participat, per haver estat ahí, per haver atès a la classe. Continueu buscant fotets de peixos, perquè quan farem un examen d'identificació en breu, val? I tindreu que, pues bueno, aquest examen formarà part també de la nota. Aleshores, simplement aneu veient moltes imatges, totes les que vos poso avui, i veient imatges, si aneu al súper, pues, fixeu en tots els peixos que n'hi ha, si aneu al mercat, i les fotos que vos envié jo ara, l'arxiu, i així anar, pues, si jo te dic, és de peix quin és? Pues que tu me sàpies dir el nom, simplement, vale? Això, per lo menos, com a cuiners que sou, teniu que tindreu i investigar. Fotos teniu 1.000 fotos en internet, però jo us vaig a passar les que més m'interessen. ¿Vale? I bueno, hasta así podem deixar la sessió de avui. Voleu que us fem una fotet? Espera, fiqueu-seu guapos. A Pilar i a Maria, no se la veu. Esteu en la càmera apagada? No sé per què, Pilar i Maria no se la veu. És que se'n va. Se te'n va, sí, per l'internet i tal, eh? Sí. Se'n va per el tema de... Estic intentant connectar-ho. Bueno, vaig a fer la foto, eh? Pilar, en l'última... I el que farem ja no sabes? Sí, en la primera sí que estava. Ah, sí, vale, vale. Ara, ja sí, ja sí. Ah, ja estàs? Va, espera, la torne a fer, espera. Sí. Vale, va, una, dos i tres. Muy guapos, muy guapos todos. Vale. Blanquet, este molt blanquet. Ara fem una de risa, espera. Inventeu-vos una carassa. Vale, va, una, dos... Espera, espera, una, dos i tres. Vale. Molt guapos. Estic guardant-la. Molt bé, doncs sí, xiquets. Un plaer, com sempre. Bueno, ja heu pres nota del debat, perquè ja sabeu que, quan ja sabeu qui vulgui començar a fer-la, ja l'activitat, vos enviaré la graella el dilluns, però ja sabeu en què consistirà l'activitat de la setmana que ve, vale? I nada, un beset a tots. Bueno, adiós. Adéu. Andrés, adéu. Thank you.